Bé, benvinguts a un nou vídeo de l'Agenda Vèrtic. Quina és la història? La història és presentar-vos la Bushido. I què és la Bushido? La Bushido és una sabata revolucionària de la gent de l'esportiva. Però no he vingut a tirar flors de la sabata, sinó he vingut a explicar-vos quins són els detalls importants de construcció d'una sabata tan interessant com aquesta. La primera cosa que heu de tindre en compte és que porta un nou sistema que ells li diuen STB System Control o Control System. Què és el que té de particular aquest sistema? Aquest sistema és un sistema que, si us fixeu, el que fa és incorporar una mena de material que embolcalla tota la sabata, de manera que la sola i la part de l'àper, la part alta de la sabata, acaba convertint-se en una mena de mitjó. Això, òbviament, el que aconseguim és tindre molt bona sensació. Això vol dir que la sabata i el nostre peu és una mateixa peça. Més detalls a tindre en compte. El sistema de cordatge és un sistema de cordatge simètric que, quan el cordem, estirem de les dues bandes de manera simètrica i aconseguim cordar-nos la sabata a la zona de pont de manera molt ajustada, evitant el moviment del nostre peu endavant i enrere. Això ens estalviarà el picar amb la puntera, que si sou observadors veureu que no va cosida. És una puntera que va encolada, que té força duresa i que ens defensarà dels cops. Més detalls de la Bushido. La Bushido incorpora una sèrie de teixits, són unes microfibres que van encolades. Aquestes fibres encolades, a part de ser molt transpirables, tenen molt poc pes i ens donen una bona protecció a zones sensibles, on habitualment podem trencar la sabata. Les zones de flexió, en definitiva, porten aquesta fibra, de manera que ens la defensen. I el meix amb el que està construïda la sabata és un meix prou obert perquè la sortida de vapor sigui més que evident. Però més detalls. Què té aquesta sabata? Doncs munta una sola de doble densitat, que es diu Friction, i la part negra és una àrea que queda lleugerament més ensorrada. Què vull dir? Doncs que la zona de tacos grocs que esteu veient, en definitiva, el que fa és sobresortir pel damunt d'aquests. Què fan aquests tacos grocs? Aquests tacos grocs tenen la particularitat de tindre molta capacitat de penetració en el terreny. Això vol dir que li donen molta penetració en el terreny amb poc desgast. I després els tacos verds el que ens donaria és molta adherència sobre superfícies lliscants. La sabata, o el parell de sabates, pesa 560 grams, que no està gens malament. I probablement és la gran novetat de l'esportiva i probablement serà la sabata que començareu a desitjar tots vosaltres, d'acord? Bé, Bushido presentada, la teniu amb aquests colors amb dona, les mateixes característiques, sabata per als corredors, en definitiva. Aquí la teniu i fins una altra.